Ja veig damunt la serra de foc el nostre pi. Gent que per les feixes daurades feu camí. En sobta com un vi la força tota vella i humil que ens agermana. És viu com la ginesta i com el blau marí el teu escarafall o noia catalana. Com somríeu en hores del vespre, masos blancs, entre pallers de bona companyia, i cada mas ateny en curta rodalia, bosquet i blat, i vinya, i un marge amb 3 pollancs. Voldria, tot perdent-me per valls i fondalades, dir-te llaors o terra de salut, enmig de coses fosques i vides oblidades, com aquest grill que canta dins un camí perdut.